No, no parle... és important no quedar... És important no quedar en res, eso és. Recordeu del... Ostres, que és molt alt, ei. Vale, no. Espaiet, més espaiet. Eso és. Vale, torneu a eixir perquè heu de posar-se el nas. Vale? Què tal, així? Te molesta tu, no? Canvieu-se i així ell per així pot eixir sense tocar. Vale? O sigui, tu ves a la dreta... Sí. Vale, ho enteno. Vale. Moviments més lentos. Aneu més lents i feu una pausa quan s'assomeu. Primer, assomeu-se els dos, que vos vegem la cara. Eso es. Eso es. A que són tendres, Claro. Eso es. Vale. Més lentos. Fija que tu estàs en escena, però ella no. Sí que eixiu els dos, Eixiu els dos. Molt bé, ben juntets. Eso es. No mireu a terra, mireu al públic. Eso es. No t'amagues, que estàs bé, estàs bé. Al costat. Eso es. Molt bé. Moviments lentos. Molt bé. Molt bé. I a poc, no teniu pressa en eixir. Eso es. Cuidado, Una última mirada al públic i cap a fora. Molt bé. Sí. Complicat. Complicat. Vale. Lo mateix? Recordeu-se de posar-se el nas. Sense... Bueno, l'objecte pots tindre, però sense obrir-lo ni res. Ah, vale. Esteu molt enfadades les dues. Els ulls és important que se te vegin, si no... Pues me baja. Claro. ¿No llevas las ulleras? No, les ulleres pots tindre-les. Me ahogo, ¿Así? Així, no, perfecte. Clar. Estamos enfadadas. Vale? No, molt. Vale. Anem a col·locar emocions, ara. Vale? Què tal? Bé, no? No és tan complicat, Fixeu-se ara i veureu com és molt divertit. Vale, quan vulgueu, gireu les tres després, vale? Fem el mateix, però en tres. Reflexiem les tres. Vale, així. No val preparar res. Eso es. Molt bé. Al públic, mireu al públic. Eso es. Al públic. Al públic. No deixeu de mirar al públic. Eso es. Clar, és que canvia molt. I com esteu d'enfadades. Claro. A nosaltres. Heu de mirar-nos a nosaltres. Ai, eso es. Claro, eso es. Però esteu guardant-se. Última mirada. I cap a fora. S'ha donat... Bueno, no sé, suposo que us donareu compte. Si no ho compartisc en el públic, es perd. El públic necessita que el mireu. Que compartiu en ells el que vos està passant. Esteu enfadades? I mire, i cada volta més, i molt bé, perquè se n'aneu, però no se n'aneu, esteu ahí. Està molt bé això, però és important mirar el públic. Fixeu-se, importantíssim, com canvia. Si eixim aixina directament, que també pot donar-se el cas que iscam aixina, que si el que esteu fent molts, que és mirem i entonces, ostres, ja isc. I el mateix a la nasem. Si estic enfadat i me'n vaig i tal, queda bé, però si me'n vaig i una última mirada, això, clar, es poseu al públic en la butxaca. Molt bé, totes les parelles. O fem el mateix però en tres, és més complicat. Molt bé. Ai, calla, de veres. A aquestes hores ja no carbure. Molt bé. Què voleu? O molt tristes o molt contentes? Què vos preferiu? Tristes, diu? Vale. Sí? No, lo que ve. Tristes. Vale. Vinga. O tristes o contentes. Vinga, va. Vale. Ara després sou 4. Vale, guai. Vinga. Eso es. Molt bé, claro.
Vale, pieu-se de la maneta. Ai, molt bé, clar. Mola molt. Eso es, molt bé. Claro, va increixendo, molt bé. Vale, cuidado. Vale, un momentico ahí. Vale, si mos passa lo que li ha passat a Raquel, pega't la volta, dóna-mos l'esquena i col·loca-te-ho bé. Molt bé, i tornes a girar-te. Vale, vosaltres continueu igual. Claro, no passa res, vale? Lo que no podem fer és davant del públic fer-ho. Vale, molt bé, que esteu molt bé. Molt bé. És que estic tristes de veure. Molt bé. Molt bé, xiques, molt bé.